Us expliquem alguns projectes, algunes iniciatives que hem fet en aquests últims mesos. Ara fa pocs dies vam posar en marxa aquesta campanya d'espais segurs en col·laboració amb les perruqueries i centres d'estètica, a través del qual col·laborem entre l'Ajuntament i aquests centres per informar, prevenir i abordar actituds de violència masclista. També hem posat en marxa un projecte de jardineria sostenible al Bosquet de la Ronda Mediterrània, que és un bosquet que és públic i en el qual, a través d'una iniciativa de l'Associació de Veïns de Riba-roges, hem fet una mena de prova pilot de gestió d'aquest espai amb criteris de biodiversitat i de potenciació de les espècies autòctones. Un altre projecte que hem implantat és instal·lar i posar en marxa en el llumenat públic el camí de Sant Gervasi entre l'Escola Llebeig i el Torrent de Sant Joan. Això també era una demanda de feia molt de temps dels familiars i dels alumnes de l'Escola Llebeig. En l'àmbit d'espai públic també hem prorrogat aquest any les mesures excepcionals que havíem aprovat arran de la Covid per les terrasses, ampliació de les terrasses, d'atorgament de noves llicències, les hem ampliat, prorrogat fins a finals del 2021 per donar suport al sector de la restauració. En l'àmbit de les platges hem fet una prova pilot de posar unes escultures en forma de peix per recollir els envasos que es generen a les platges i al passeig marítim i visualitzar d'aquesta manera l'impacte que tenen aquests residus en aquests espais naturals que són les platges i que moltes vegades acaben al mar. I també un altre projecte que ja estem a punt d'acabar és el projecte de la cicloestació, que és un aparcament segur de bicicletes al costat de l'estació de tren i de busos, que també ve arran d'uns pressupostos participatius i que ben aviat ja serà una realitat.